Canal Reus amb la Fundació Vara. No sé posar nom a allò que troben els nens aquí. La Fundació Vara, jo crec que és un model a seguir. Quan arribo allí ja és tot felicitat. La Fundació Vara me ha ayudado a que mis hijos puedan ir encaminando buenos estudios y muy buena educación. Si no fuera por la Fundación, pues no tendríamos actividades, no tendríamos salidas. M'han ajudat molt en aprendre, en socialitzar amb la gent, tinc molts amics. Tenir uns referents allí que estan preocupats per tu és un pilar fonamental per ells. Si no fuera por ellos, pues este joven no sabría dónde estaría. Tenim moltíssimes necessitats i molt poc pressupost per poder enfrontar-nos a això, no? Cada any estem patint, segons transcorreix l'any, pensant que no podrem acabar-lo. La Fundació Vara, des de fa molts anys, el que fa és lluitar contra la pobresa infantil i ajudar a dignificar persones. Tenim nanos i famílies que pateixen molt. Nosaltres formem part d'una societat, una societat com la de Reus, que creiem que l'estem atenent adequadament dins de les nostres possibilitats, perquè les nostres possibilitats són modestes. El que passa és que el que no ens falta és algo molt important, és il·lusió per cobrir-les. El nostre logo últimament, ho hem comentat abans, era oportunitats per créixer, i aquí hem de créixer tots, els nens que passen per aquí i també nosaltres com a fundació. Si tu em dius, esteu fent l'ODECAT, et diré sí, però el que és evident és que podem fer més.